Els agents rurals estrenen el mapa interactiu del Pla Alfa, una nova eina que té per objectiu millorar la informació a la ciutadania i que ja es pot consultar al web d'Interior. El mapa permet saber en cada moment quin nivell del pla operatiu d'agents rurals hi ha activat en una comarca o en un municipi en funció del perill d'incendi. I en cas d'activació del nivell 3 del Pla Alfa, el màxim previst, també mostra si hi ha restriccions d'accés a espais naturals de Catalunya i quins són aquests espais. Donarem més informació a través de la xarxa, la farem més interactiva perquè qualsevol ciutadà ficant el seu municipi li sortirà la informació relativa a quines activitats pot fer i quines no estan permeses. Si volem fer una consulta un cop dins del mapa interactiu amb el ratolí, ens podem situar sobre una comarca de Catalunya i quan fem clic sobre el nom se'ns carregaran les dades amb la informació corresponent, és a dir, amb quin nivell del Pla Alfa hi ha activat en aquell moment. Si ens apropem amb el zoom, podrem fer el mateix procediment amb el municipi que triem. També es pot fer una recerca més directa introduint el nom del municipi o de la comarca al cercador. El Pla Alfa s'actualitza diàriament i en qualsevol moment podrem saber quins són els nivells activats aquell dia i a partir de 2:45 de la tarda també podrem consultar el Pla Alfa previst per l'endemà. Al Cos d'Agents Rurals, com sabeu, tenim una eina que és el Pla Alfa, que sobretot la ciutadania demanem que conegui el Pla Alfa, que s'informi i quan faci activitats al medi natural la faci en funció del nivell de risc que limita o regula les activitats que es poden fer en el medi natural. El nou mapa té un disseny adaptatiu que permet una visualització òptima tant en pantalles d'ordinador com també en telèfons intel·ligents o tauletes electròniques. A més, és inserible en altres portals, com per exemple d'ajuntaments que vulguin facilitar als ciutadans aquestes informacions.